Servei de cirurgia toràcica és un servei no gaire gran a l'hospital, però important perquè té procediments d'excel·lència, amb una especialitat, amb un àmbit molt reduït, però que interactua molt amb altres especialitats. Pioner de referència, jo crec que ho pots donar identificat amb el que és el trasplantament pulmonar. Hi ha, a més, altres factors afegits, com deia, en l'àmbit de l'oncologia. Hem diferenciat una mica més, també, com és el tractament del càncer de pulmó per la via de la cirurgia mínimament invasiva, la cirurgia videoassistida. Som l'equip dintre de Catalunya que fa més reseccions pulmonars per cirurgia videotoracoscòpica, per cirurgia mínimament invasiva. Càncer de pulmó es tracta i supera arreu i el trasplantament pulmonar només es fa aquí, a tota Catalunya. Aquest és l'hospital de referència i l'únic hospital on es fa. Per nosaltres fer el trasplantament pediàtric és una mica un repte, perquè treballar amb nens no és el mateix que treballar amb adults. És veritat que els nens, els infants, són molt més agraïts a l'hora de recuperar-se, però aporta, per part nostra, que ens mantenim entrenats constantment. Sempre, sempre que he treballat amb altres professionals d'altres especialitats, he après alguna cosa. I espero que ells també els hagi passat el mateix. Llavors, això fa que estar en un hospital gran amb professionals de diferents especialitats puguis col·laborar amb gent que t'ajuda a resoldre casos més complicats o casos amb veïnat anatòmic, per dir-ho d'alguna manera. Hem treballat amb els otorrinos, hem treballat amb els màxils, hem treballat amb els cirurgians generals, treballem, és a dir, amb els plàstics, amb els traumatòlegs. Això dona una riquesa que és molt important, o sigui, és un valor afegit tant a nivell personal com a nivell d'equip. I jo me n'he donat compte que m'anava fent gran, perquè abans, quan passava pels passadissos i anava amb un resident o alguna cosa, deien: senyoreta, senyorita, ja li he dit al doctor que tal i que tal i que qual. I després em vaig donar compte que ja no em passava això, que ja deien: escolti, i ja es dirigien directament a mi, i pensava: doncs mira, això deu ser que ja, independentment d'això, la societat ha canviat una mica, però bueno, no tant, no tant en aquest sentit, no?